En aquest vídeo veurem l'orenga, Origanum vulgare. És una herba vivaç. Té una tija subterrània, rizoma, que és persistent. Arriba a fer uns 50 centímetres d'altura. Creix a boscos clars, clarianes, vores de bosc i herbassars ombrívols. És una planta erecta i amb pèls, pilosa. La planta és flairosa. Fulles peciolades, amb el limbe de forma ovada i enter. Els nervis són prominents en el revers de la fulla. Les fulles estan disposades de dos en dos en cada nus. A les fulles hi ha abundants i diminuts clots on s'acumulen les gotes d'essència. Es poden veure si es posa la fulla contra llum, ja que l'oli que emplena les glàndules és translúcid. Les flors són petites i agrupades en un manyoc a l'extrem de les tiges florals. En cadascun dels petits manyocs hi sol haver de 1 a 3 flors. La flor té un petit peduncle. La corol·la és de color rosa violat. El llavi superior és curt i erecte i el llavi inferior és més llarg, corbat i trilobulat. Les bràctees són ovades, semblant a les fulles, però són sèssils, sense pecíol, tenyides de porpra, violaci i una mica més llargues que el calze de la flor. Floreix de juny a setembre. El fruit és un aqueni de color marró i de textura llisa. L'essència de l'orenga, de color verd llimona, conté timols, fenols i alcohols. L'orenga és tònica i s'usa en l'elaboració de les pizzas. En la cuina tradicional dóna sabor als estofats. També s'empra per assaonar les olives. Els seus noms: Origanum vulgare, en català orenga, en anglès marjoram. En els següents vídeos veurem plantes. Les identificarem i descriurem les seves característiques i propietats.